Hola, bon dia, soc Laura Giraldez, educadora de Patrimoni de l'Ajuntament de Calafell, i avui us volem parlar sobre les pintures murals romàniques. El romànic és l'art que es desenvolupa a l'Europa occidental entre el segle XI i XII. Aquest tipus d'art té diferents expressions, siguin l'arquitectura o siguin la pintura. Nosaltres ens centrarem en la pintura al fresc, la pintura mural. Estem a l'interior de la capella de l'església de Santa Creu, una capella construïda al segle XI, en la qual ens queden les restes del que seria una pintura al fresc, en la qual encara es pot observar una petita ametlla o ou, a l'interior de la qual és probable que hi hagués un pantocràtor o una imatge de la Verge. Hi ha molts exemples d'esglésies com aquesta, en les quals les pintures són de motiu religiós, per exemple, Sant Climent de Taüll, en la que tenim un pantocràtor o Déu en majestat, el Déu del judici final, i l'altre exemple que tindríem molt important seria, per exemple, Santa Maria de Taüll, en el que tenim una imatge de la Verge amb el nen Jesús a la faldilla. Hem de pensar que durant l'època mitjana, l'edat mitjana, el feudalisme, la cultura estava en mans de l'Església. Per tant, l'Església, quan fa de mecenes amb aquestes pintures, el que té és una intenció moralitzant. L'objectiu és educar a la gent. En què? Doncs en el missatge de Déu que està omnipresent, el Déu jutge, el Déu que el dia del judici final decidirà qui anirà al cel i qui anirà a l'infern. Aquestes pintures tenen unes característiques, bàsicament, que són el fet que no hi hagi dimensió, és molt bidimensional, o sigui, no té perspectiva de profunditat, perquè les pintures són gairebé sempre plànols frontals. Una altra de les característiques que té és que són molt lineals. I una altra característica també molt important són el fet d'utilitzar colors bàsics que surten de la natura. Aquests colors pràcticament sempre es fan amb minerals. Ara veurem molt millor quins són aquests minerals que ens donen els pigments i com era la tècnica del fresc. Tenim aquí tots els materials necessaris per poder-vos explicar com es feia la tècnica del fresc. Aquesta tècnica és molt antiga, ja els romans la utilitzaven, i en època medieval és la que és més freqüent en les pintures dels àbsids de les esglésies. Quins materials necessitaven els artesans quan volien fer aquestes pintures? Primerament necessitaven els pigments. Els pigments eren d'origen mineral. Aquí tenim, per exemple, carbó, que servia per donar-nos el color negre. Tenim també verd de malaquita, blau de lapislàstuli, els colors segurament més vius que s'utilitzaven en aquest tipus de pintures. Tenim els ocres, que ens donaran els colors marrons, i també tenim l'òxid de ferro, d'aquest mineral que des d'antic s'utilitzava per extreure-n'hi el color vermell. Una vegada tenien aquests pigments ja realitzats, triturats amb el morter, el pas següent era posar-hi un aglutinant. Evidentment, aquests pigments no els podem directament aplicar al mur, sinó que els hem de barrejar amb alguna cosa que ens aglutini. Alguns dels aglutinants que es feien servir eren, per exemple, la mel, el rovell d'ou, vinagre o simplement l'aigua. Una vegada ja teníem els pigments preparats, l'artesà el que feia era preparar la paret. La paret s'havia de arrebossar amb un morter de calç, i quan ja estava ben llisa, llavors es passava a la paret el model o a la sinòpia que havia preparat prèviament aquest artesà. I una vegada tenien aquest model representat ja a la paret, el que feien era aplicar-li una segona capa. Aquesta segona capa serà una altra vegada un morter de calç, però ara sí amb pols de marbre. I quan encara estava humida, quan encara estava la capa fresca, d'aquí el nom de la tècnica del fresc, era el moment d'aplicar els pigments. En el moment en què s'aplicaven els pigments, l'artesà havia de tindre molt bona mà, perquè després era molt complicat corregir els errors. I per què? Doncs perquè una vegada s'assecava el pigment, es produïa un procés de carbonatació pel qual es fixava el pigment a la paret. Tant de temps podia durar que nosaltres aquí a Calafell tenim pintures d'una antiguitat de 1000 anys que, encara que s'han perdut una part important, podem veure encara sanefes i podem veure encara fins i tot una petita figura alada.
Si ens fixem fins i tot, podrem veure el perfil d'aquesta pintura mural, les diferents capes que s'han anat col·locant per crear aquest procés de pintura mural. Esperem que us hagi agradat i que hagueu entès una miqueta millor com era aquest procés de la tècnica del fresc i com eren les pintures murals romàniques. Moltes gràcies i fins a la propera.